Hola, Guillem i Amèlia. Avui explicarem el conte de la Ventafocs, aquell que us agrada tant. Aquell llarg, aquell que m'explicava la meva baba quan jo era petita, i la meva mare. A veure, doncs comencem. Hi havia una vegada, en un poble, vivien un pare i una filla, perquè s'havia mort la mare, com la majoria de contes. I la noia era orfa, i per tant el pare treballava i anava a treballar lluny, cada vegada més lluny, i la noia es quedava allà tota sola, i el pare pensava, mira, saps què? Buscaré una altra dona per casar-me perquè així ella no estigui tan sola. I va buscar una altra dona. Va trobar una que tenia 2 filles. I va dir al pare, mira que bé, veus? A més de tenir una mare, tindrà 2 germanes. Va pensar que eren bona gent, eren guapes, eren trempades, semblava, i mira, se'ls va portar cap a casa. Com que el pare se'n anava molt sovint, tot primer, la noia, la madrastra i les germanastres se portaven força bé, vull dir, se comportaven. Però vet aquí que, com el pare trigava tants dies a vegades a tornar a casa, cada vegada s'anaven tornant més dolentes. I la mare la renyava, les filles li varen prendre als seus germanastres tots els vestits, i se li varen quedar i li varen posar un vestit de borres, que és com una saca, i tot el dia a la feina allà amb espardenyes i el vestit de borres. I li feien netejar la cort del porc, el galliner, li feien fregar, esterrejar, i la feien ventar el foc. I per això, com que sempre amb el foc anava ventant i se tirava a la cendra, per sobre li deien la Ventafocs, i sempre anava bruta de cendra i plena de pols. Sempre l'estaven renyant tot el dia contínuament. Així és que un dia ella ja estava tan trista, tan farta de plorar i tan marejada que va decidir que s'aniria a viure a un altre poble. I així és que a la nit va sortir de casa seva, pum, va agafar un camí i va anar seguint. Tot era fosc, i va començar a venir una mica de por, perquè, clar, sentia com els mussols cridaven, tots els ocells aquests de nit, i pensava, ai, si em surt un llop, ai, què passarà? Però ella anava seguint, fins que va veure una llumeta que s'acostava, i la llumeta la va fer estar més tranquil·la. Quan va ser la llumeta allà, però, va veure que era una dona vella, és a dir, que arrugada, però feia cara de molt bona dona. I li va dir, on vas, noieta, per aquestes hores de la nit en aquest bosc? I ella va dir, és que m'estan passant coses molt dolentes a casa meva i me'n vaig a veure si he trobat una casa que me vulgui. I li va explicar. Però, de fet, aquella veieta era la seva baba, que era una baba màgica que vivia ja al cel o vivia a un altre lloc. Va aparèixer per ajudar-la i li va dir, mira, te vull ajudar, vull que siguis feliç, i com que no tinc res més per donar-te, te donaré una avellana, una ametlla i una nou. Te'ls guardes ben guardades i com els necessitis els trenques d'una en una i tindràs tot allò que necessitis, perquè siguis feliç, perquè jo t'estimo molt i ets molt bona nena. I sí, li va fer un petó després a cada galta i se'n va anar per aquell camí i va desaparèixer la velleta. I així és que ja començava a fer-se clar i la noia, la Ventafocs, que li deien, va continuar el camí fins que va arribar a una ciutat. Quan va arribar a la ciutat ja era clar, va començar a picar portes a veure si li donaven feina. I ningú no li volia donar feina, perquè la veien tan bruta i tan mal guindada que vet aquí, deien no, poc que te volem.
fins que va arribar a una casa molt grossa, molt com un palau. Va picar a la porta, resulta que allà era el rei, era el palau del rei. Van sortir les minyones i al veure-la li van dir: què vols? És que jo voldria feina, encara que fos que no me paguéssiu res, però almenys que em donéssiu menjar per viure aquí. I elles no li feien gens de cas, però el rei la va veure i li va fer una mica de llàstima, va dir, va veure-la tan desgraciada, li va dir: bueno, què saps fer? I ella va dir: mira, sé aventar el foc. I el rei va dir: ah, bueno, doncs mira, t'agafarem a la cuina i com que en aquesta casa sempre el foc ha d'estar encès, doncs guaita, tu te cuidaràs del foc i ves ventant el foc perquè no s'apagui mai. I així va ser. Va entrar a la casa del rei i se va començar a estar allà. D'aquí que a la cuina estaven parlant que el rei es volia casar i faria una festa tan i tan grossa que duraria 3 dies amb 3 balls i allà trobaria la seva xicota per poder-se casar i ser reina. I tothom estava molt esverat en aquella casa. Així és que tothom parlava d'anar a la festa, com a mínim les minyones irien a espiar, a veure què feien, a vigilar què feien tota la gent, per veure totes les dones que irien de tot el món, tan mudades i tot, això els agradava molt, la trapasseria. I sí, van fer això, però la Ventafocs anava amb aquell vestit de borres, tan brut de cendra, i espardenyes, i no tenia res per posar-se que pobreta va pensar: ostres, jo no hi puc anar. Però llavors se'n va recordar de la seva àvia, aquella que li havia donat les fruites seques, i va pensar: a veure, provem, i sí, que va tirar a terra l'avellana, i en trencar-se, zum, va sortir tota una fumarada màgica i va sortir un vestit d'argent. L'argent és la plata, és de plata, doncs, un vestit d'argent, unes sabatetes d'argent i una joia, 7 joies d'argent, de collarets, braçalets i una diadema d'argent. Tot era preciós. La Ventafocs se va anar a rentar ben rentada i a pentinar-se i es va posar aquest vestit i tric cap al ball, que se'n va anar. Va entrar al ball i tothom va quedar lluernat d'aquella esplendor que tenia aquella noia, que vestida d'aquella manera, amb el vestit i les joies i les sabatetes, tot, semblava la més brillanta que la lluna plena. I tothom va quedar molt parat, fins i tot els músics que tocaven es van atibocar i van perdre el compàs. D'aquí, el rei, quan la va veure, va quedar enlluernat i va dir: ai, amb aquesta noia vull ballar. I va ballar tota la nit, va anar ballant amb aquella noia. I com que li va agradar tant, li va regalar un anell amb una pedra de color verd. Quan varen ser les 12 de la nit, la Ventafocs, com que s'havia d'aixecar molt de matí per anar ventant el foc, se'n va anar cap a dormir. Se va treure el vestit i el va plegar ben plegat i el va posar al mig, va posar les joies, la corona aquella de diadema, la diadema, va posar les sabatetes en una capsa ben embolicades i ho va penjar a dalt a la tortugada de les golfes, no? Perquè no ho veiessin les seves companyes. I ja va estar, va dormir, l'endemà de bon matí ja se va aixecar i se'n va anar cap a la cuina a ventar el foc. Mentre estava ventant el foc, doncs vet aquí que hi havia el rei allà esmorzant, com cada dia. I mentre esmorzaven, tothom només parlava d'aquella noia que anava vestida tota d'argent, que era més brillant que la lluna plena. Estaven tan entusiasmats enronant. I no sabem pas qui deu ser aquesta noia, no sabem pas qui deu ser, deien les minyones. I tot de cop la Ventafocs anava dient: potser sí, potser no, potser sí que era jo. I anava dient el mateix tot el rato. I llavors aquelles minyones li diuen: calla tu, la beneitona, que no ets bèstia ni persona. I el rei ben enfadat i li va tirar una cullera de fusta. I res, així es va quedar.
Quan va arribar el vespre altra vegada hi havia ball. La Ventafocs va dir, ui, ja se va anar a rentar de seguida perquè va pensar això va bé. I se va anar a rentar i tot, i va tirar a terra, va tirar l'ametlla. I com de l'ametlla va sortir tota una bafarada, una fum màgic i plam, un vestit tot d'or, amb unes sabatetes d'or, amb una diadema d'or i unes 7 joies totes d'or. Molt brillant. S'ho va posar tot, ben neta i polida, i au, cap a la festa. Quan va entrar en el ball, tothom va quedar parat perquè aquella noia brillava més que el sol de migdia. Estava esplendorosa, tant que els músics es van tornar a equivocar. I el rei, quan va veure, doncs va dir, oh, va tornar a venir, deixa-me-la anar. Anava a demanar-li per ballar i va ballar. Tota la nit, mentre ballava, li va donar un anell amb una pedra de color vermell. Li va donar l'anell i li va preguntar, noia, de quina casa ets tu? I la noia li va dir, jo, de Can Cullera. I el rei ben preocupat, però que sé pas qui és a Can Cullera, no sé pas què són aquests de Can Cullera. I sí, que diu, hauré de preguntar al meu criat. Però mentrestant, ja varen ser les 12, xiu! La Ventafocs se'n va anar corrent perquè demà havia d'aixecar molt aviat. I mira, cap a dormir, en va anar a les golfes, va plegar tota la roba ben plegada i va posar les joies allà al mig i va posar les sabatetes, tot ben plegat en un farcell i el va penjar per allà també a les golfes, a dalt a les bigues, perquè ningú ho veiés. I se'n va anar a dormir. L'endemà de matí, ui, altra vegada, totes les minyones en allà dient, oh, aquella noia, que guapa, quina noia, quin vestit, com brillava, quina preciositat, i qui deu ser, no sabem pas qui pot ser. I el rei, ja fart de sentir-los, i ella anava dient, potser sí, potser no, potser sí que era jo, potser sí, potser no, potser sí que era jo, com anava contestant. El rei se pensava que se n'enribia d'ell i li va tirar una forquilla de fusta i se'n va anar enfadar. I vet aquí que llavors ella va anar continuant fent la feina. Quan va arribar a la nit, altra vegada, se va ben rentar, se va ben empolinar, ben neta, però trenca la nou, tot surt una fumera d'allà dintre, i surt tot un vestit ple de campanetes de cristall, amb unes joies de campanetes de cristall i unes sabatetes de campanetes de cristall. Tot preciós. S'ho va posar i era tan preciós. I a més anava dingant, totes les campanetes feien clinc, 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 mentre caminava. Va entrar al ball i tothom va quedar parat altra vegada. I quina noia tan maca, brilla més que 1000 diamants. I, esclar, els músics també es van equivocar altra vegada. Varen parar la música i el rei, quan la va veure, ostres, encara es va enamorar més. Diu, poc que pot ser això, és que aquesta noia m'he de casar amb aquesta noia. I va ballar tota la nit i li va regalar un anell amb una pedra de color blau. I com estaven ja per mig de ballar, li pregunta, tu de quina casa ets? D'allà on ets? Perquè t'he anat buscant i no te conec. Jo de Can Forquilla, li va dir. I, doncs mira, ell va preguntar als seus criats si sabien allà on era Can Cullera o Can Forquilla, i ningú sabia. Mentrestant, la Ventafocs se va escapar, perquè ja s'estava fent molt tard i havia d'anar a dormir. Però aquest cop, corrient, se li va se li va perdre la sabata i va caure per allà a terra. I ella, fugint, va fer el mateix, però mira, va plegar tota la roba, tot el vestit, va posar-hi les joies al mig, va posar la sabateta, però només una, perquè l'altra la va perdre, ho va embolicar tot i ho va amagar allà a les golfes. I se'n va anar a dormir. L'endemà, la mateixa història. Esmorzaven amb el rei
i totes les minyones i allà xafardejant i que te trenqui, i aquella noia tan guapa que qui sap qui era i qui sap qui era, i ella anava dient potser sí, potser no, potser sí, que era jo. I les minyones, au, calla, va, la beneitona, que no ets vist qui ni persona. I el rei ben preocupat, i qui serà, i qui serà, i qui serà. Bueno, amb totes aquestes que mira que el rei va dir ara sí que podré saber qui és. Va anar preguntant a tothom. Entès a Can Cullera, entès a Can Forquilla, no el trobava, qui era allà on era. I va dir, doncs, bueno, faré passar tots els meus criats allà, casa per casa, que s'aprovi la sabata aquesta, perquè era una sabateta tan petita, tan bufona, que no podia anar bé qualsevol. Però, esclar, tothom se la volia provar perquè pensava, oi, si me va bé en el peu, me casaré amb el rei. I anaven passant, i res, i anaven passant els dies, i res. I no sabien, el rei no la trobava enlloc, la va fer provar tanta gent, a tothom, i no hi anava ningú que li anés bé aquella sabateta. Vet aquí que, al final, el rei se va posar malalt, perquè no la trobava. Estava ben malalt d'enamorament, ben enamorat, i es va posar molt malalt, de melancolia, i estaven allà en el llit, ja ni s'aixecava. Va fer cridar tots els millors metges i ningú sabia curar. I llavors, un dia, en el Ventafocs li va fer llàstima i els hi va dir a les minyones d'allà a la cuina, a la cuinera, si voleu jo li faré un brou que sé fer i així es poder se refarà. Que primer no li deixaven perquè no se'n fiaven, però després tant, com que el rei no se curava, li van dir, sí, va, fes aquest brou i no li direm pas que li has fet tu. Bueno, i el Ventafocs diu, bueno, però li he de portar jo, el brou, d'acord, fes-ho tu, però com que estava dormit el rei, ni se n'enterarà. Bé, doncs llavors la Ventafocs va fer un brou i a dintre del brou hi va tirar aquell anell amb la pedra de color verd. Es va posar el seu vestit tot d'argent, amb totes les corones, les joies i les sabatetes, i ben de puntetes va entrar a la cambra allà on estava dormint el rei i li va posar el brou amb una tassa allà al costat del llit. El rei, mig endormiscat, se va veure el brou i coi, a dintre de la tassa hi havia aquell anell amb la pedra de color verd i diu, ostres, això què és? Això és un misteri. I s'ho va veure. Molt bé. Llavors es va començar a trobar més bé, una mica més bé. Vet aquí que llavors, l'endemà, ell va fer preguntar a la cuina qui és que ha fet aquest brou i no li van dir, no ho sabem. Però la Ventafocs en va tornar a fer un altre. Va tornar a fer un altre brou, va agafar una tassa i a dintre la tassa hi va posar l'anell amb la pedra de color vermell. I es va vestir, tota ella amb el vestit aquest d'or, amb les joies d'or i les sabatetes d'or i la diadema d'or i trico, les sabatetes, esclar, a puntetes per no fer fressa, i va entrar a la cambra del rei, va deixar la tassa allà al costat del llit altra vegada. I el rei va veure la tassa, es va despertar perquè en ella no l'havia vista, també es va veure i va veure, oi, aquest anell, això és un misteri, jo he de saber què passa aquí. I es va començar a trobar molt més bé. L'endemà, que ja estava tan mig refet, altra vegada va preguntar qui és que m'aporta aquest brou, qui el fa? I li van dir, no ho sabem, la cuinera, no ho sé. I diu, bueno, m'ho trobo molt més bé. Com que les minyones i les cuineres sabien que es trobava més bé, ja li van tornar a deixar fer el brou a la Ventafocs. La Ventafocs va fer el brou, aquesta vegada hi va tirar també la pedra, l'anell amb la pedra de color blau, no sé com la té, se'l va posar allà. Però aquesta vegada el rei
ja la va sentir perquè ella es va posar tot el vestit, tocava el de les campanetes de cristall i pot caminar fent clinc, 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 clinc. Quan va entrar a l'habitació, clinc, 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 i quan li va portar la tassa, clinc, clinc, clinc. Clar, el rei tenia els ulls oberts i va veure que era ella. I va quedar parat. Va dir, és ella. Es va veure el brou i a dintre, esclar, també hi havia l'anell. I li va preguntar. I ella sembla, va dir, potser sí, potser no, potser sí que era això. Llavors el rei va cridar els seus criats perquè va veure que ella anava només una sabata i una espardenya, portava la sabateta de les campanetes, però com que havia perdut l'altra, portava una espardenya. El rei va fer cridar els criats i li van fer provar la sabateta i cling, li anava com l'anell amb vi, com una seda. Li anava bé i va saber que era ella. Va saber que era ella la seva enamorada i llavors vet aquí que es varen casar. I la Ventafocs va ser la reina. Varen fer una festa que va durar molts i molts i molts i molts de temps. I de la madrastra i la germanastra no en volem saber res, es devien morir d'enveja. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, i aquest conte ja s'ha fos. I vet aquí un gat, un gos, i vet aquí un gat, i aquest conte s'ha acabat.